Bon dia, amorçadors. Bon dia, amorçadors. Ja hem vingut així al Prado, que fan un menú i especialet. Què fan? De tot. Espardenya. Després també fan torachaeta, després també cebeta, enohuet i boqueronet. I un postre especial, Ah, sí, jo no sé quin és el postre. Ara he inspirat tot una mica. Ara el veurem. Aneu pagadís, va. Benvinguts, ara sí que sí. Ja s'acosta el flaire primavera. Este és l'aire que em fa viure així. Quan arreles a prop de Ribera, no hi ha Cristo qui et moga d'allí. Mireu, amorçadors, per així tenim el primer plat, que és un timbal de ceba en sardina de bota, vi d'ou, i després porta també per amunt xolivert. Què farem, Arnau? Mos ho menjarem o què? Perquè vaig agarrar un trosset de pa. Hágala y que no se diga. Harem un poc de sardineta. Molt bo. Saladet, però molt bo. Però ho vam mesclar bé, Arnau. Sí. Ireu, com s'ha quedat després. Mare meva. Tenim per així. Bueno, en este segon plat tenim així una cassoleta de corellà o fetge de lleterola, ¿vale? Que porta també uns tallis tendres i un poc de sal en escames per damunt. Anem a tastar-la. M'agrada una lleteta per així. Sono que se l'ai. L'ai li serà Arnau. Anem allà, va. El fetxet este té una textura increïble, ¿vale? I el que li dona el punter molt bo són les escametes de sal per damunt, ¿vale? Per donen la textureta i la intensitat de sabor que li faltava. I com? Ara Pelayo provarà també. Tu vas agarrar una i tendre. Està molt bé. Tenen també la textura de sal. Bueno, què tenim per així? Espardenyà. Espardenya, i què porta? Anguila i pato. Anguileta i pato. Sí, com fora de Déu, ja porta les seves querelles, els gallets... I l'entrepà de què? I l'entrepà? L'entrepà porta el llomello adobat. Pots obrir-lo una miqueta més, que si no no pots res. A veure, llomello adobat, bacon, formatge de cabra, Cebeta cebeta, Parmesà. y lo que ya. i formatge. Ahí está. Formatge per formatge. Bueno, Pelayo, què t'espera així? Aquí tenim l'espardenyot, que és anguila. Espardenya, no? L'espardenyot és un ball. És un bar de Carcaixent. Aquí tenim creilleta, anguila, ànec, té una pinta tot i un poc I un poquet en el calde. Ahí, mira. Que el que provarem, farà un any provarem el de una espardenya en el Sira, en el Roure, però portava conillet. I en este cas porta ànec en lloc de conill. La veritat I no és porta que pollastre, és ànec i anguila. l'anguila esta és espectacular, mireu. L'anguila és el millor de l'espardenya. Gràcies al cel. Bueno, David, què mos portes per ahí? Així és un cremaet que vaig pensar jo un dia. El cremaet de David, d'ací del Prado. Fet en mel. Què porta mel? Fet en mel i nata muntat. Mare meva. Nata feta cremeta, nata para montar feta cremeta, ¿vale? Una copeta de martini ben guapet i ahí està. Això si li ho fas a... Crec que estiga bo? Si li ho fas a la xurri, l'enamores, David? Ah, jo crec que sí. Jo m'ensenyaré a fer-lo. Com que no ho mescla? El cremaet ixe no se té més clar? Com si fos un cafè irlandès. Sempre ho vaig xinar, perquè està la nata per dalt, la mare del cafè i després el dolcet. Bueno, pues anem a fer-li cas a este home. La veu de l'expert. Vale, va, anem allà. Com un martinet. De moment no té la nata i el cafè. Ara quan passem a... Sí tenim una coqueta, no? Que és el postre de la casa. Adéu. Coqueta de nous i panses. Home, ja. T'agrada la coqueta? Esto sí. Son panses sultanes, y anous ibèrics. Que ahí el cremaet. De Sultània. Sultània. Pelayo, que no li agrada el dolcet. No t'agrada el dolcet. Benvinguts, ara sí que sí. Bueno, tenim així uns esmorzadors. Què s'heu demanat? Vienen del Ximesí a posta a demanar-se el menú de... Heu vingut a posta des del Ximesí per a provar el menú? Aposta. I per què heu escollit este menú, concretament, el de l'espardenya? Perquè buscarà.
I teniu pensat anar a algun altre lloc? Pot ser que proveu algun... Nosaltres tots els dies al restaurant com avui. Una vegada estàs de vacacions... I on se mitja millor, en Algemesí o en Cullera? Sí, sempre. Bueno, tots els que sou d'Algemesí a donar-li me gusta a vídeos i opineu igual. Crec que res del que més està present. Ja millor o no fa bo.